El claustre de la parròquia de Santa Anna ha acollit el primer acte homenatge presencial a Barcelona del bisbe Pere Casaldàliga, traspassat el passat 8 d'agost. És un homenatge que se'l mereix i que el fem a totes les seves causes. No volem idolatritzar la persona. Les causes dels indígenes, dels pobres, de la terra, que clama ofegada pel maltracte que li fem i que és un bon profeta dels nostres temps, que en aquest temps de pandèmia ens hem d'inspirar amb la seva capacitat de resistència, amb il·lusió, sense amargor, amb aquella fe que ens dona Jesús ressuscitat. L'homenatge, senzill, però ple de força, ha enllaçat cançons relacionades amb la vida i causes del bisbe dels pobres amb la recitació de poemes escrits pel mateix Casaldàliga. Consisteix en cançons relacionades amb el bisbe i poesies escrites per ell, ni en castellà ni en portuguès, i després també el Xavier anirà fent un fil conductor que explicarà una mica tota la trajectòria d'on sortia aquesta inspiració poètica. Uns mesos després de la seva mort, s'ha pogut retre homenatge al bisbe que va dedicar tota la seva vida als més vulnerables i que va esdevenir figura rellevant dins l'Església catalana i del món.